En aquest videotutorial veurem com podem utilitzar les funcions que ens ofereix el LibreOffice Base per tal de crear consultes que ens permetin extreure informació de les taules d'aquesta base de dades. Per fer-ho, hem preparat una base de dades que conté una taula amb diferents camps que ens permeten gestionar els productes en estoc d'un petit comerç de papereria. Veiem que aquesta taula té diferents camps, per exemple, el codi del producte, que a més és el camp clau de la taula, el nom del producte, la quantitat, el preu de cost, el preu de venda i l'any de compra. Per tant, per crear una consulta que ens permeti utilitzar les funcions, ens adreçarem a l'apartat Consultes i en aquest cas crearem una consulta en vista disseny. Afegim la taula Productes i ara ja podem afegir a la consulta diversos camps. Per exemple, el codi del producte, el nom, la quantitat i el preu de venda. Imaginem que primer de tot vulguem saber quantes unitats dels diferents productes tenim en estoc. Per tant, el que haurem de fer serà sumar les quantitats que apareixen en els diferents registres pel camp quantitat. Anem a veure-ho. Ens adrecem novament a la consulta i en aquest cas, en el camp quantitat, triarem a la fila funció la funció suma. Això ens retornarà la suma de tots els valors que hi hagin en el camp quantitat dels diferents registres. Òbviament serà un valor únic, amb la qual cosa no ens interessa que es vegi el llistat de registres. Desactivarem la resta de camps, de manera que aquests ja no es mostraran. I en executar la consulta veiem que tenim en estoc un total de 185 unitats dels diferents productes. Com hem vist, hem amagat la visualització de diferents camps, no obstant, aquests camps sí que ens permeten establir criteris de filtratge. Si ens adrecem a la taula, veiem que els codis poden començar amb B o amb L, els que comencen amb B són bolígraf i els que comencen amb L són llibretes. Per tant, podem fer la mateixa operació, però en aquest cas filtrant els diferents tipus de productes. Per exemple, volem saber quantes unitats tenim de bolígraf. Ens situarem en el camp codi del producte i establirem el criteri. En aquest cas, like B asterisc, és a dir, tots els codis que comencin amb una B majúscula. Executem la consulta i veiem que ja s'ha rebaixat la quantitat, que de les 185 unitats de productes que tenim a la botiga, 120 són de bolígraf. Imaginem que encara volem aplicar un altre criteri, per exemple, quants bolígrafs tenim que valen menys de 15 euros. Doncs ens adrecem al camp preu de venda i establim el criteri de menor que 15. Executem la consulta i en aquest cas veiem que tenim 96 unitats. Una altra opció que ens dona el base és comptar. En lloc de sumar la quantitat d'unitats, veure quants registres tenen un valor en un determinat camp. En aquest cas, la funció que utilitzarem és la funció count. En aquest cas, si tenim 96 bolígrafs, en total, si executem la consulta, veurem que en realitat només tenim 7 tipus de bolígraf diferents que valguin menys de 15 euros. En concret, la funció count el que ens està fent és comptar quants registres hi ha que compleixin aquestes condicions, és a dir, que siguin bolígraf, un valor menor a 15 euros. Imaginem ara una altra situació, per exemple, que volem saber quan val la llibreta més cara o la llibreta més barata. En aquest cas, per fer-ho, novament ens adreçarem a la consulta, canviarem el criteri de cerca, en aquest cas li direm que ens busqui tots els codis que comencen per la lletra L, eliminarem el criteri del preu i, en aquest cas, en el camp preu de venda, triarem la funció màximum.
Desactivem la visualització de quantitat, perquè en aquest cas la funció la tenim en el camp preu de venda, i quan activem la consulta veiem que la llibreta més cara que tenim a la botiga val 17,68 €. Si volem saber quina és aquesta llibreta, el que podem fer, per exemple, és que ens mostri tots els productes, els ordenem en ordre descendent, executem la consulta i veiem que, efectivament, la llibreta més cara té un valor de 17,68 €. Imaginem, finalment, que volem crear una consulta una mica més complicada que ens permeti comptar quants bolígrafs tenim que haguem comprat a l'any 2018 i que tinguin un preu de venda que se situï entre els 10 i els 20 €. Anem a veure-ho. Primer de tot, com a codi del producte, haurem de dir que ens seleccioni únicament els que comencin per B. A continuació, eliminarem l'ordre descendent i en el preu de venda hem dit que s'han de situar entre els 10 i els 20 €. Per tant, establirem un criteri que sigui superior o igual a 10 €. Si únicament establim aquest criteri, també inclourem els que tenen més de 20 €. Per tant, haurem d'establir un segon criteri en aquest mateix camp que ens indiqui que volem els bolis que valen més de 10 € i menys de 20. Per tant, com que es tracta del selector I, haurem de posar els dos criteris a la mateixa fila. Com que la casella del preu de venda ja està ocupada, el que haurem de fer serà incloure un altre cop el camp preu de venda. Anem a fer-ho. Tenim per segon cop el camp preu de venda i aquí inclourem el criteri menys o igual que 20 €. Aquest mateix criteri també el podíem haver establert amb un sol camp mitjançant l'ordre de filtratge between 10 and 20, és a dir, que estigui entre 10 i 20. Finalment, hem dit que només volíem els productes que havíem comprat l'any 2018. Per tant, afegirem el camp any de compra i en aquest cas el criteri serà únic i de 2018. En aquest cas no podem posar la funció en el camp producte ja que tenim un criteri de filtratge en aquest camp. Per exemple, la podem posar en el camp nom. Desactivem els camps que no contenen la funció i executem la consulta. Veiem que únicament tenim dos productes que siguin bolígraf, que valguin entre 10 i 20 € i que els haguem comprat el 2018. Si activem tots els camps, el preu de venda només l'activarem una vegada i eliminem la funció del camp nom. En executar la consulta veiem exactament quins són aquests dos productes. I això és tot.